Hola, no sé si sabeu que a les cases romanes hi havia molts tipus de paviments. A cada habitació, segons el seu ús, hi posaven un tipus de paviment. Hem vist que hi havia paviments de ceràmica que sobretot l'utilitzaven en les zones de servei, en les zones de treball, igual que també utilitzaven l'opus signinum. L'opus signinum era un ciment fet de calç, pedra i morter que s'escampava a l'habitació i era molt impermeable. També l'utilitzaven a les piscines de les termes o en els dipòsits. Aquest mateix paviment, aquest mateix tipus de paviment, quan el tenim en sales de menjador, de rebuda de visitants, el que fan és decorar-lo. El decoren amb teseles de marbre fent dibuixos geomètrics. Després d'aquest ja tenim el mosaic que és el paviment de marbre per excel·lència de l'època romana. Aquí a Badalona la majoria estan conservats en blanc i negre, tenen dibuixos generalment geomètrics, excepte moltes vegades el que són les zones que n'anomenem emblema. Les zones amb emblema són aquestes que tenim aquests requadres. En aquest cas, aquest emblema estava en un extrem de l'habitació, però normalment estan en el centre de l'habitació. L'emblema què era? Era una cosa molt diferent a com estava decorat la resta de l'habitació. Tenim dos altres emblemes a Badalona conservats. Un seria l'opus scutulatum, que és un que es va trobar a la Via Augusta i que està fet de mosaic, però intercalant grans peces incrustades d'altres tipus de marbres i alguns de tamany mitjà. I després tenim un altre tipus d'emblema molt més treballat, que és l'opus vermiculatum. Aquest té unes teseles molt petites que permet fer uns dibuixos molt més acurats. Es feien al taller i després es posaven al centre de l'habitació. Aquests, fixeu-vos, eren tan bonics que fins i tot moltes vegades estaven penjats com a quadres a les parets de les cases. I finalment tenim el paviment més luxós. El paviment que generalment aquest sí que el trobem o en els grans menjadors o a l'espai on hi ha l'habitació del senyor de la casa, el domine. Per què són tan luxosos? Doncs fixeu-vos, aquí tenim molts trossets de marbre de diferents colors, sempre es fa seguint formes geomètriques, però aquests colors ens porten a Turquia, o sigui, són marbres importats de Turquia, de Tunísia, de Grècia i d'Itàlia. Per tant, la persona que tenia aquest menjador vol dir que era una persona que tenia molts diners i, per tant, segurament tenia un menjador molt gran i una casa també molt gran.